Esther Insá, propietaria de la Cova del Pernil, es un honor para mí invitarles a la rueda de prensa que se celebra in situ, en la ciudad de Xàtiva, día 27 de julio, a las 13 horas. Les he reunido a todos por una motivación muy importante: darles la noticia de un hallazgo inédito y único vaig a dir-ho ja, es el rostro de un Cristo de grandes dimensiones en el techo de la cueva del Pernil. En el momento del descubrimiento, estando presente un equipo multidisciplinar valenciano, asintió conmigo y yo comenté: això és bona senyal, senyal de que la cova está protegida. En primer lugar, también darles las gracias a todos los medios de comunicación por la difusión de la existencia de la Cova del Pernil, propiciando con ello el despertar de la ciudadanía, cuya implicación en su defensa es tan notoria, que ya tenemos más de 1000 seguidores en las redes sociales, y desde aquí también les doy las gracias más efusivas. También es nuestro propósito el fomento de la realización de actividades en el campo de la investigación y difusión de este patrimonio histórico-cultural que constituye la Cova del Pernil, así como colaborar tanto en la conservación de este patrimonio como en su divulgación. Es una acción de enriquecimiento y sensibilización de la ciudadanía, porque Xàtiva se lo merece. Me complace invitar e instar a los poderes públicos a fijar sus ojos en la cueva del Pernil, a descubrir y valorar sus encantos, con la consiguiente protección que se merece. Asimismo, emplazo a cualquier equipo investigador prehistórico con tecnología puntera, español, europeo o ciudadano del mundo, con ganas de trabajar, de inspeccionar, de romper moldes, bulos, prejuicios, que impongan sus valores como patrimonio de la humanidad, que vengan a visitarla y a partir de ahí se puede tramitar los pasos necesarios para dichos logros. Com ja sabeu tots, és una cova prehistòrica del Neolític. Pues la cova esta, els datos que tinguem de més antiguitat és l'informe de Braille, que este home pues, va ser tota una institució de l'època, perquè ell era historiador, era biòleg, arqueòleg, naturalista i per supost, un home d'estudis de prehistòria increïble. Ell va caminar i va viatjar per tot el món. I també dir que, segons consta documentalment, estic passant-me al valencià ja, però no passa res, pues que quan ell va vindre a Xàtiva, pues ell va recórrer tota la zona, investigant i tal. I aleshores el que va descobrir va ser en la Cova del Pernil i ell mateix anota que el més interessant de tota la zona de Xàtiva i tots els voltants és la Cova del Pernil. Per què? Perquè ell va descobrir pintures rupestres, però no solament els dibuixos que ell va plasmar en un primor increïble, admirable, perquè era un gran dibuixant, a més, sinó perquè ell va trobar moltíssimes pintures, perquè, clar, és normal, a lo llarg dels mils i mils d'anys que té la cova, els ancestres nostres van voler deixar l'impronte de la seva cultura i les seues inquietuds, i n'hi havia moltes capes de pintura, inclús. Ell ens parla que inclús n'hi havia capes superposades de pintura. És a dir, ell dibuixa, sí, el que veu més nítid, com si diguérem, que és la pintura esquemàtica. Que aquesta pintura té, a més, inclús molt revaloritzat perquè és menys coneguda que l'altra, que dibuixar un cap, un ciervo, tal, i té moltíssim de mèrit. Això està ahí, les pintures estan ahí. Se poden descobrir? Sí. Avui en dia n'hi ha una tecnologia puntera que està utilitzant-se. Per exemple, en Valltorta, fa poquet va eixir una notícia
de pintures rupestres que van descobrir, que se pensaven que estaven desaparegudes. Però, clar, en un instrumental adequat, en gent amb ganes de treballar, institucions que donen un recolzament adequat, això se pot aconseguir. I jo emplace a les institucions a que vinguin, que porten instrumental adequat, perquè el que no se pot fer és treballar com fa, no, una lampareta i una escaleta, no. N'hi ha tecnologies punteres avui en dia, i fotografia, làser, tal, i tot això se té que aplicar perquè esta cova se ho mereix, i tots els xativins també. I m'agrada que me facis aquesta pregunta perquè resulta que la gent, molts que venen així, pues se ho pregunten, i la cova és que n'hi ha pernils. Pues mira, no n'hi ha pernils, però això respon a la morfologia que té la cova en si mateix, que té, com si diguérem així, al començar a l'entrar, la paleta, i després la galeria de l'esquerra que entras allà dins, pues seria la pateta, i té forma de pernil. Esta cova data en 500, o sigui, està recollida en més de 500 metres quadrats. Però ja s'estan fent estudis sobre ella per a cerciorar-nos en més detall d'algunes coses d'ací. Per exemple, una seria la medició exacta. Bueno, doncs els especialistes que han vingut, que no són molts, però ja van siguent cada vegada més, i això és important. Van vindre, sí, de la Conselleria de Cultura, ens van fer l'honor de vindre, i per cert que van fer un descobriment molt interessant, que són unes creus. Falta determinar exactament la data d'aquestes creus, que podrien ser creus rupestres o un poc posteriors, però no lleva el mèrit que té, perquè tan important és la pintura rupestre com el gravat rupestre. Doncs no exactament, perquè ells en realitat van estar només 2 horetes, la veritat siga dita. I, clar, una cova de 500 metres quadrats jo crec que requereix una preparació en instrumental, en gent. Bàsicament se necessiten equipos multidisciplinars, perquè així està tot per descobrir. I el dia que escarben trobaran de tot. És a dir, restes humans, restes d'animals, senyals que ja estan detectant, han vingut alguns equips i posteriorment a la Conselleria, i efectivament estan ja detectant. Tant és així que ja volen portar andamis, que això ja requeriria el permís de Conselleria. Espera que ens el donen, espera que ens donen el permís, perquè això és interessant per a tots. A veure, jo tenia notícies de pintures, és a dir, nosaltres teníem notícies de pintures, però aquestes notícies no teníem, com si diguem, un recolzament oficial per a saber-ho bé, perquè, a veure, jo soc llicenciat en Belles Arts d'especialitat pintura, més que a mi, que me pot interessar, i per una sèrie de circumstàncies, en el mes de gener, va arribar a mi la informació. No casualment, vaig tindre que buscar i molt. I vaig descobrir uns informes que ens conten que així va vindre Henri Brey, que va ser un investigador de l'època importantíssim, acceptat per tota la comunitat científica. És que no se pot posar en dubte. Aleshores, aquest informe consta en l'anuari d'investigacions prehistòriques, que està en València. I aquest document, clar, és importantíssim. Data del 1917, que és quan ell va vindre a Xàtiva a fer totes les investigacions, i va ser quan va descobrir en Xàtiva les pintures rupestres. Clar, això canvia tot, perquè si és una cova amb pintures rupestres, això vol dir que és un BIC per llei i està protegit per llei. És a dir, solament falta que les autonomies, perquè clar, les competències estan transferides. Jo des de Madrid tinc tota la numeració de tots els BICs que estan al voltant. El Camí del Portet és un BIC, perquè pertany al BIC del Castell. L'ermita del Calvari Baixet,
un altre Vic, que també pertany al Vic del Castell. I aleshores, això és un enclave preciós, un enclave paisatgístic, històric, que se té que protegir a tots els nivells. Si és l'únic que ens queda en Xàtiva de bonico, que està ahí per protegir-lo i conservar-lo. I tota la gent està per la labor, perquè ahí estan les redes socials, que tinguem ja més de 1.000 seguidors en la pàgina Salvem Cova del Pernil.